Ben trobats a Sintonitza Europa. Llegim cada dia als diaris sobre vulneracions de sistemes que presumiblement haurien de ser segurs, sabem que la nostra informació personal circula per la xarxa, que els nostres repositoris com Netflix estan plens de sèries i pel·lis que enalteixen a aquests personatges que entren en els ordinadors aliens. L'estereotip encunyat diu que un hacker és una persona relativament jove, autodidacta i interessada en el funcionament dels sistemes informàtics i alineada contra les grans companyies de programari. Es pot dir, inicialment, que els hackers es mouen per fins d'autorealització i coneixement, mai provoquen danys intencionats en les màquines i comparteixen la seva informació i coneixement de forma gratuïta i desinteressada, ajudant sempre els bons. Òbviament, la difonen principalment perquè se'ls reconeguin els mèrits de la seva tasca, però això passa en totes les activitats humanes. No estic justificant amb això l'activitat dels hackers, ja que a Espanya la seva activitat, per molt pedagògica que pugui semblar, ha provocat greus danys i vulnera permanentment el dret a la intimitat, un dret fonamental que proclama l'article 18 de la Constitució espanyola de 1978 i l'article 8 de la Carta Europea dels Drets dels Ciutadans de la Unió Europea. Una altra cosa és que hi ha d'haver un canal segur per denunciar els enormes forats de seguretat del sistema. També vulneren altres preceptes del nostre codi i ordenament jurídic, com és la normativa sobre propietat intel·lectual. Però, en qualsevol cas, hem de donar a cadascú el que es mereix i no atribuir-los conductes doloses ab inicio. Els crackers són persones que s'introdueixen en els sistemes remots amb la intenció de destruir dades, de negar el servei als seus usuaris legítims i generar voluntàriament danys, per robar informació amb transcendència econòmica o provocar problemes. Vivim l'era del ransomware i dels secrestos de sistemes. La raó de l'existència dels crackers és molt simple, l'interès econòmic. A més, molts crackers, com bandes organitzades de delinqüents que són, obtenen informació restringida dels sistemes als que entren i després la venen a qui els paga o al millor postor. Sigui per voyeurisme, sigui per interès, les dues conductes estan justa i correctament perseguides i penades tant en l'àmbit nacional com internacional. El problema és que aquest és un delicte que acaben caient també les forces de l'ordre. No obstant això, l'actuació dels uns i dels altres només provoquen una part mínima i ínfima dels danys que a la xarxa i els ordinadors es produeixen. Ens hem de preguntar quins són aquests agents responsables de la major part de la destrucció de la informació d'institucions i empreses. En el temps que porto fent auditories de protecció de dades, puc afirmar que són, per aquest ordre, els mateixos treballadors i els desenvolupadors de programari. El problema dels treballadors neix a partir del moment en què consideren com a pròpia l'eina de treball que l'empresa els hi dona, el PC, el portàtil, el telèfon, i com a pròpia la informació que en aquest s'emmagatzema. La negligència de qui està al càrrec de la tecnologia, en el nostre cas el DPD, l'accés a llocs poc recomanables i el descuit en els malls trempa, i en casos excepcionals la mala fe, fan la resta. Des de l'inici de la revolució tecnològica, els desenvolupaments dels informàtics, desenvolupadors, grans i petits, ens han venut permanentment, conscient i voluntàriament, programari poc provat, en evolució i amb defectes i forats que atempten directament a la integritat de la informació. L'actuació d'aquests agents ha provocat que, només a Espanya,
desenes de milions d'hores de treball s'hagin perdut i que actualment molta informació en institucions i empreses segueixi corrent greus riscos. Només cal imaginar-nos quantes reclamacions trobaríem als jutjats si un model d'automòbil distribuït universalment a l'arribar als 90 km per hora perdia les rodes, o si els edificis dissenyats pels arquitectes irremissiblement tinguessin goteres. O si els advocats no complissin amb els terminis. I tots treballem amb un programa que es diu Windows, que té més de 20 portes traseres, moltes d'elles propiciades pels propis estats en el seu enfany de controlar. Europa d'això no en té la culpa. Si el vídeo el consideres interessant, comparteix-lo i s'agraeix que et subscriguis al canal i que activis la campaneta. Espero les teves opinions. Bona tarda.